Merci, bon vespre. Bueno, i t'has oblidat del meu pas per l'Assemblea, que crec que és el més important que he fet. I perquè tot l'altre, ara mateix només pago quota i no faig gran cosa més. Bé, bon vespre, moltíssimes gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies al cronista audiovisual, que ja m'ha fet més vídeos, que 15 comunions seguides, 20 bodes i 20 divorcis, no, perquè això ja no s'acostuma a gravar. Però en aquest cas sí que ens està gravant el divorci que estem produint des d'aquí a Catalunya respecte a l'estat espanyol de manera pacífica, democràtica i a través de les urnes. I en aquest cas no caldrà anar al jutjat a les urnes. Ara la Maria doncs, em presentava, però tot això del meu currículum és irrellevant perquè l'important de tot el que estem fent aquí ara no és un o l'altre, sinó el que estem fent tots plegats. El que estem fent tots plegats és una cosa molt bèstia, una cosa de gran transcendència, que fins i tot, que encara que no aconseguim el que busquem, ho aconseguirem, hem aconseguit una cosa molt importantíssima, que moltíssima gent d'aquest país ens hem organitzat, que moltíssima gent d'aquest país, que potser no havia participat mai en res, ara ha sortit de casa, ha participat en mobilitzacions, ha participat en entitats, s'ha mogut per moltíssimes coses que en aquest cas podien ser de una revolta democràtica, això que estem protagonitzant aquí, o molt d'altres podrien ser de revoltes, en aquest cas socials, com podria ser, per exemple, la plataforma d'afectats per la hipoteca, la lluita contra l'impost al sòl, la lluita contra les preferents dels bancs, i moltíssimes altres coses doncs, de que els reptes que hem estat vivint aquests anys ens han obligat a fer. Jo aniré molt ràpid, us explicaré una mica la llei del referèndum, la llei de transitorietat, i després deixaré que em feu totes les preguntes, perquè segurament de preguntes en tindreu moltíssimes. La primera pregunta que segurament aquí ha sortit, diria, que ja ha sortit de l'ambient, és quan s'aprovaran. Doncs s'aprovaran quan toqui. I amb això t'ho respost tot. No. Sí que toca i tocarà, es tocarà i s'aprovarà i s'executarà, que això és el més important. Però es farà quan toqui per un motiu molt senzill. Perquè, com sabeu, doncs, teníem l'estat espanyol que per vies judicials i qualsevol altra via nombrable i no nombrable, per dir innombrable i indecent molt sovint, doncs intentarà frenar-ho de totes totes. Per tant, això ja estan les dues registrades, estan a dins del Parlament físicament, burocràticament parlant, i només falta posar-les en un ordre del dia, quan toqui, per després ser sotmès a votació. I en aquest cas doncs, ja tenim la majoria dels 71 diputats de Junts pel Sí i la CUP, i el punt extra, el que fa 72, és el germà Bordó, que també votarà a favor, i el que no sabem és que potser hi haurà una mica de debat amb Catalunya Sí que es Pot, que com mínim la llei de referèndum, alguns podrien acabar votant a favor o tindran un paper d'abstenció. La llei de referèndum, què ens plantegem? 1 d'octubre, això ja ho sabeu. Ens dotem d'uns instruments que ara mateix no tenim, perquè no tenim a Catalunya una llei electoral. Això es deu una llei electoral a toc, o sigui, ex professo, per fer l'1 d'octubre. Les diferents comunitats autònomes han desenvolupat una llei electoral aquí a Catalunya, doncs, sobretot pel que està tradicionalment als principals partits, que era la sociovergència, doncs, per disparitat de criteris no s'ha arribat a aclarir mai doncs, quina havia de ser la llei electoral. Ara, amb aquestes alçades, no discutirem com ha de ser la llei electoral, perquè tenim uns reptes molt més importants. Però sí que amb aquesta llei creem unes petites parts de llei electoral que no tenim. I això què és? Per una banda, com sabeu, l'estat espanyol no vol col·laborar, nosaltres voldríem fer un referèndum com fan tots els països democràtics i seriosos, que toleren la diversitat, que toleren la discrepància política, com pot ser el Canadà, que l'any 80 i el 95 va tolerar i va acordar amb Quebec un referèndum d'autodeterminació, o bàsicament el que se va fa 4 dies, el que va passar a Escòcia respecte al Regne Unit. O també, el que molta gent no se n'ha adonat, el que va passar al Sudan del Sud respecte al Sudan. Que molta gent no sap on és el Sudan, doncs el sud del Sudan i el Sudan del Sud, que és un país que s'ha independitzat sota els auspicis de l'ONU mitjançant un referèndum. I que lògicament és un país que s'ha independitzat d'un país lliure, i no és una colònia. O sigui que quan us diguin allò que el dret a l'autodeterminació només és per colònies, mentida. Alemanya es va reunificar l'oriental i l'occidental exercint el dret a l'autodeterminació. Ni una ni l'altra eren colònies. Estònia, Letònia i Lituana es van independitzar sense ser colònies. Croàcia, Bòsnia
i Eslovènia, que és un dels models que nosaltres seguim, es van independitzar sense ser colònies. L'any 44, Islàndia sense ser cap mena de colònia. Noruega, l'any 1905, que va inaugurar el model que estem seguint nosaltres de referèndums d'autodeterminació, també es va independitzar sense ser colònia. I podríem continuar, perquè estem parlant de més de 200 països que actualment al món, d'aquests gairebé tots estan a l'ONU, i podríem parlar llargament de tot això, però torno a lo que és la llei. Ens dotem de diferents instruments. Un, tenim el tema de la sindicatura electoral. Com sabeu, quan hi ha eleccions a l'estat espanyol amb la llei electoral vigent, hi ha una junta electoral central, que és que aglutina tota la informació i que s'encarrega de muntar l'estructura del dia de votacions. Com sabeu, l'estat espanyol no vol col·laborar, per tant nosaltres muntem una sindicatura electoral independent, que és el paral·lel a la junta central. I d'aquí se'n desglossen quatre sindicatures electorals territorials, una per cada demarcació. Nosaltres aquí tindrem, lògicament, demarcació de Tarragona, hi haurà la Lleida, Girona i Barcelona. A cada sindicatura electoral nacional i territorial hi haurà al capdavant juristes de reconegut prestigi. Per exemple, ara la llei de transitorietat en marca de la sindicatura electoral hi haurà 7 membres, dels quals a la sindicatura electoral nacional 5 seran politòlegs i 2 seran juristes. Aquí la Laura ha portat la llei impresa, vull dir, després si hi ha algun dubte o alguna cosa, d'aquí ho podem treure. Això per una banda. L'altra banda és el fet de que hi haurà encens, no heu de patir, us rebreu tota la informació per poder anar a votar i allò que tocarà. Vull entendre que aquí els pallaresos, tal com s'ha anat treballant, i això la Maria, que és regidora, ens ho confirmarà o no, entenc que es farà lloc de sempre, el col·legi electoral de sempre, per tant, no hi ha d'haver cap mena de problema. A l'hora que toqui que obrin les urnes, doncs vosaltres podreu anar allà i votar. I a les 8 del vespre, quan se tanquen els col·legis, doncs se farà tot. El que sí que us demanem és que, sisplau, votació presencial. Si aquell dia teniu una excursió, teniu un viatge, teniu qualsevol altra cosa, sisplau, mireu-vos-ho de fer venir bé. Tot i que aquí hi ha una càmera. Sí. Val. Bueno, doncs bé, ens avancem a les preguntes. No, no. Sí. A les taules hi haurà un sorteig, i aleshores la gent a qui li toqui li serà notificada. Sí, l'única diferència amb unes eleccions, un referèndum normal, com els que hem fet abans, els últims que hem fet sobre la Constitució Europea o sobre l'Estatut, que recordo que cap dels dos va arribar al 50% de participació, per tant, quan us diguin la participació no sé què, no sé quants, escolti'm, hi va haver aquests dos darrers i va haver aquesta participació. Doncs hi haurà un sorteig i es notificarà aquestes persones. Què pot passar si alguna d'aquelles persones aquell dia no pot, o per motius obvis, racionals, legítims, il·lícits, diu que no vol participar d'això perquè no ho comparteix, no sé què, no sé quants. Doncs, com es fa ara mateix pel reglament electoral, és la primera persona que arriba i toca. I posaré un exemple claríssim. Com ha comentat ara la Maria, doncs, la tenim ara de senadora gràcies a les últimes eleccions. Doncs a les primeres eleccions la candidata socialista aquí a Catalunya era la Carme Chacón, en recordeu? A les següents, amb tot això que vam tenir els socialistes, la següent va ser la Meritxell Batet. La Carme Chacón es va retirar i tot plegat, i aleshores el dia d'aquestes eleccions, que com que era de Barcelona no sabem si va votar o no la Laura, la senadora, però aquell dia va arribar a primera hora del matí, no sé, el típic, per aprofitar el dia i tens tot, ja has votat, feina feta, no te destur, o pel fet aquest, el típic, no, que si vas allà, que no t'ha valent de mitjans i tot plegat. Doncs van allà, la més. Merci per venir. Doncs el que li va tocar, doncs, va anar allà, diu, ostres, aprofito, vaig a primera hora del matí i marxo. Què va passar? Que la persona que li tocava no es va presentar. I allò, patapam, la taula del Bernat qui és i és comptat. I en aquell cas, doncs, la pobra en el sentit, perquè no s'entén nosaltres, pobra, perquè va tenir la mala pata d'anar allà i voler marxar i estar tranquil·la tot el dia, doncs li va tocar tot el dia estar allà, a la mesa. O sigui que aquí passarà el mateix.
si hi ha algú per X motius, no sé què, no sé quants, doncs, aquest dia s'ha de votar. Jo us explico aquí una anècdota que la mare de vídeo haurà vist en 4 o 5 vídeos perquè ens està seguint a tot arreu, però faig un exemple simpàtic i que espero que aquí no passi. Un dia d'aquests vam anar a fer un acte a Riudecanyes, al Baix Camp. I a passar em van dir, ostres, és que el dia 2 d'octubre nosaltres tornem d'un viatge que fem d'Inserso a Castella-La Manxa. Dic, home, dic, hauríeu de mirar a tornar. El diu, és que ho tenim tot muntat. I va, molt bé, doncs escolteu, jo em comprometo aquí davant vostre de que si vosaltres torneu per votar el dia 1, jo us pago, o tots i cada un dels que aneu amb aquest autocar, us pago un formatge amb xec com a compensació. I cap de bateries em truquen, diu, sí, sí, efectivament, tornem el dia 1. O sigui, jo el que us demano és que convideu a tothom de qui sigui el dia 1, de formatges no, de moment només m'ha tocat fer un autocar de formatges. Però que si ha... No, Déu-n'hi-do. No, i vaig al supermercat i vaig comptar a veure quants n'hi ha, i de moment només n'hi ha 15 o 20 de diferents preus. Vull dir que, perquè si no ja saps que si reparteixes després se'n faen, a què li has donat 100 grams més, aquest altre... Vull dir que ha de ser tot igual perquè si no no s'enfaden. I s'ha de mirar que tothom hi sigui. La segona coseta, també, aconsegueu també amb les eleccions normals, o un referèndum normal, hi ha tot el tema del vot per correu. Com sabeu, Correus en aquest cas no col·laborarà perquè l'estat espanyol no col·laborarà. Correus pertany a l'estat espanyol a través del CEPI, Societat Espanyola de Participaciones Industriales, i llavors lògicament no funcionarà. Per tant, aquest dia, sisplau, vot presencial, tots a votar allà. El mateix passa una mica amb el vot a l'estranger. Vot a l'estranger, què ens trobem? El sistema actual de l'estat espanyol, i si vaig xerrar molt m'ho dius, si no encara no t'he explicat tot. No, perquè estic fent explicacions tècniques. Per cert, aprofito per dir, i aquí hi ha gent de l'Ajuntament, aquí hi ha bastants mosquits tigres, eh? Sí, no, però és que vinc abans d'una altra reunió en un altre lloc i m'han acribillat i veig per aquí que em van rodant bastants. O sigui que jo faig aquí una moció a l'aire lliure, sisplau, per eliminar el mosquit tigre del terme dels Pallaresos. El tema de la polsima aquell i del fong i tot això serà un altre repte, però... Sí. Doncs, continuem. El tema del vot a l'exterior. Com sabeu, tampoc les ambaixades col·laboraran. Què passa? Aquí a Catalunya, doncs, a les últimes eleccions van demanar de votar, si no falla la memòria, 21.000 persones catalans residents a l'estranger. Que finalment van poder votar unes 15.000. Per què? Perquè aquí, com sabeu, el dia de les votacions, tothom vas allà, vas amb un document acreditatiu, que miren si estàs al cens, agafes la papereta del que vols, votes i cap a casa. A l'estranger no és així. Funciona una mica com als Estats Units, que tu has de demanar, t'has d'inscriure en un registre i dir, escolta, que jo vull votar. Es diu el voto rogado, en català el vot pregat. El 2012, casualment, que sabeu que és quan vam fer la primera mobilització de la diada de l'Assemblea tot plegat, sabeu que a la tardor següent hi va haver eleccions convocades pel president Mas. Doncs molts catalans van anar a votar i van demanar el vot pregat perquè estaven a l'estranger. Doncs curiosament, tota la paperassa, tota la informació per poder votar, els hi va arribar un, dos, tres, quatre, cinc o sis dies després de les eleccions, per tant, i no van poder votar. I això no és una llegenda urbana, sinó que moltíssima gent per Twitter ho va explicar, casos, per exemple, el Toni Bassas, perquè en aquests moments, si no fa memòria, estava de corresponsal a Washington, als Estats Units, per part de TV3, i ell ho va dir, va ensenyar una foto per Twitter, diu, mira, no sé si era un o dos dies, he rebut això ara. Aleshores, en aquest cas dels vots catalans a l'estranger, com que les ambaixades no col·laboren, què us oferim? És, un, els ciutadans catalans a l'estranger que tots coneixeu, parents, amics, coneguts, que resideixen des de fa molt temps, estudiants que han anat a estudiar fora o el que sigui, que estan ara empadronats a l'ambaixada, o sigui, estan empadronats a l'estranger. Per tant, estan en un cens, que és el CERA, que és el censo espanyol a residentes ausentes. Doncs, aquests estan allà empadronats. Per tant, si abans estaven al carrer Major, teniu un carrer Major aquí, no? Suposo, com tots els pobles, si estaven empadronats al carrer Major número 5, ara viu al Montparnasse número 17 de París, i l'ambaixada està apuntat així al CERA, doncs ja no pot votar a un lloc i a l'altre. Només pot votar en un. Si està al CERA, els catalans residents a l'estranger amb el certificat aquest del CERA han d'anar a la web d'exteriors de la Generalitat i dos minuts de rellotge s'han d'inscriure i llavors la Generalitat se posarà en contacte amb ells per dir-los com han de fer la votació. Però tots els catalans a l'estranger podran votar. Per això és molt important que els digueu a totes les persones que coneixeu que estan a l'exterior
que sisplau, s'inscriguin. Són 2 minuts de rellotge. No és allò de he d'anar a demanar una paperassa a l'Ajuntament, que he d'anar a demanar el permís d'obres, i ara em demanen això i m'he descuidat el carnet i ara no sé què. No, 2 minuts de rellotge. I el moment s'ho val. I no és allò, ja ho faré demà, que em sap greu, ostres, no. 2 minuts de rellotge. Dit això, ja vaig a la llei de transitorietat, perquè si no, el pobre la deixaré sense poder parlar. Aleshores, no patiu, primer de tot, hi haurà urnes. Les urnes hi seran i vosaltres les omplireu. O sigui, la batalla del dia 1 del matí, que és de vigilar les urnes i els centres electorals oberts, això hi serà. Però es tracta que al vespre vosaltres ens acabeu de fer guanyar la segona batalla política, que és omplir-la de vots. I si possible, doncs, ja que estem en un acte, en aquest cas, de partidaris del sí, doncs ens desompliu de sí. Perquè com més siguem de participació i com més siguem a favor del sí, més fàcil serà tota la resta, tenint en compte la manca de voluntat d'acord que hi ha per part de l'estat espanyol. Que al cap i a la fi és lògica, per una banda, però alguna actitud que té no és gaire legítima. I nosaltres, com més forts siguem, tots plegats, i més força democràtica tinguem, més fàcil serà tot plegat després arribar a una entesa amb l'estat espanyol. Alguns més de gra, per part nostra, nosaltres més forçats per la comunitat internacional, però hi acabarà a venir acord. Llei de transitorietat, que aquesta setmana ja sabeu també que s'ha presentat. Resumint-ho, aquí no ens llancem al buit, de cap de les maneres. Posem tots els instruments, nosaltres fem servir tots els instruments democràtics a l'abast, és l'únic que tenim a l'abast, i a més, perquè tampoc no podem fer servir ni ens hem de fer servir cap altre. Els instruments democràtics és l'únic que tenim al nostre abast. I a més, instruments legals, perquè la llei de referèndum es fa, primer de tot, sota la legalitat espanyola. Es fa a partir d'acords prèviament signats per l'estat espanyol amb la comunitat internacional. Estem parlant de centenars de tractats que després són d'obligat compliment intern. I això, un d'aquests inclou el dret a l'autodeterminació. Una altra cosa, que després ho apliquin, ho acceptin o no ho acceptin. Però això és d'obligat compliment perquè ho han signat. Aleshores, la llei de transitorietat què diu? Si guanya el sí amb aquest referèndum legal, recordo, si guanya el sí, passarà una de legalitat espanyola a una legalitat catalana. Passarà d'un model polític espanyol a un model català. Passarà d'una situació en la qual vosaltres funcioneu amb uns paràmetres legals espanyols a un model de paràmetres legals catalans. I en moltíssims casos, que ara mateix no tenim competències i per tant no tenim legislació, doncs, per fer un exemple, fronteres exteriors, perquè es nota que està a la comissió també d'exteriors, en aquest cas el Senat, per exemple, el Codi de Circulació. Codi de Circulació, aquí la Generalitat, nosaltres no som qui per dir si a l'autopista hem d'anar 120 o 130, o n'hi ha d'haver límit de velocitat, com passa les autopistes alemanyes, o si hem d'anar a 100, o si les motocicletes poden anar a tanta velocitat o tan altra. Si el tema de patents d'acord als acords internacionals, si el tema de la conca de l'Ebre, què fem o què deixem de fer, si sobre el model energètic, perquè això és potestat 100% dels de l'espanyol, si sobre el model bancari, el model de competència, tot això, mentre no es desenvolupi una llei catalana pròpia, la llei de transitorietat diu que la llei espanyola és la vigent, i especialment per garantir els drets i els deures de tota la ciutadania. I això vol dir, també per exemple, això ho especifica bastant bé, amb el tema judicial. O sigui, si vosaltres ara mateix teniu un plet, o teniu, l'Ajuntament segurament teniu xous encara de vés a saber què, de no sé quants, no? Segurament hi ha burocràcia o hi ha alguns procediments oberts. No, però, no dic, no sé quins casos, ara, per si he posat sense voler les peus a la gallera, però no era per res. Però ho dic perquè normalment qualsevol ajuntament sempre té coses obertes. No volia parlar en aquest cas en concret de l'especificitat d'aquí, però molts ajuntaments tenen molts temes oberts. Lògicament, en aquest cas parlo d'advocats que per això treballen, no? I per això viuen per aquest tema. No? Tots aquests temes, simplement la legislació continuarà sent la mateixa, però passaran del sistema judicial espanyol al sistema judicial català. I se resoldran conforme a la llei vigent de cada moment. Si la llei espanyola vigent en aquell moment, no sé què, la catalana, diu que la sentència s'ha de fer a partir dels paràmetres A, B, C i D, doncs es farà així. Però si en aquest moment hi ha un canvi de legislació, serà D, E, F, G, H, J, I, K i fins on sigui. O sigui, no, es tracta que la ciutadania, a l'hora de pagar impostos, a l'hora de rebre prestacions socials, a l'hora de treballar,
qualsevol altra situació, vostè sí que se sent, no? Però, per exemple, el tema del control aeri, això com sabeu tampoc és competència de la Generalitat de Catalunya, per tant també serà una altra competència que ens correspondrà a nosaltres. El mateix amb el tema dels funcionaris. Automàticament, tot funcionari que vulgui ser inscrit a l'administració catalana ho serà, però ningú serà adscrit contra la seva voluntat. De la mateixa manera que la nacionalitat catalana es considerarà automàticament i ningú perdrà la nacionalitat espanyola. O sigui, tots els que estem aquí presents, tots i cada un de nosaltres, ningú perdrà la nacionalitat espanyola. Primer, perquè segons la Constitució espanyola no la podeu perdre mai. Això és un altre tema, això és un altre tema. Sí. Però escolta'm, jo et plantejo en el meu cas particular el que faré. Jo prefereixo tenir dos per un. Jo el passaport no em caduc, no sé si fins al 2018-2019. Escolta'm, ja que ho vaig pagar, l'amortitzo. No tindrà pas cap mena de problema. A més, dos per un. Tranquil·lament, no sobré. I el mateix passa, de la mateixa manera que no sobré això, tampoc són sobrers les llengües. Llavors, la continuïtat d'oficialitat idiomàtica, català, castellà i l'occità en la seva variant aranesa, es mantindrà tot igual. O sigui, tot el tema de si nacionalitat o aquests debats estúpids, no. Ni nacionalitat ni idiomes seran un motiu de debat aquí a Catalunya. Un motiu per buscar la fractura social ni un motiu per deslegitimar aquest procés. O sigui, com això no s'ha de patir. Crec que són dues de les coses que són importants i que s'han de remarcar. I lògicament, què et diu el DNI? Què pone tu DNI? Ah. Sí, sí, el DNI es mantindrà, sí, sí. Una altra cosa és que després si el renoves o no el renoves. Però entenc que quan hi hagi un acord... Està bé. Ensenya el DNI a càmera, ensenya el DNI a càmera, que es vegi... Sí. Sí. No, en el seu moment... A veure, sí. En el seu moment tot això ja es decidirà si hi ha un DNI, no hi ha un DNI, o sigui, hi ha molts països que no tenen DNI, però això al cap i al fi és un debat secundari. També en algun element identificador, als Estats Units, per exemple, funciona amb el carnet d'identitat, amb el carnet de conduir, perquè allí com que el pots tenir a partir dels 16 anys, a partir dels 16 anys ja t'identifiques, i allà com que hi ha la cultura automòbil, tothom té carnet de conduir. O sigui, són totes aquestes coses que això després ja s'aclarirà. I al cap vaig acabant. Ho recordo també una mica com anirà tot això. Fem llei del referèndum, s'aprovi, fem la llei de transitorietat. Queda pendent de que si guanya el sí, s'apliqui. Si no guanya el sí, o si guanya el no, com que són demòcrates, els assumirem. Per tant, eleccions autonòmiques immediatament, perquè és el que haurà volgut la majoria dels que han votat. O sigui, 50+1 a favor del sí i república. 50+1 a favor del no és autonomia. Sí, està clar, eh? I sí, ho assumim. Un cop passi això, el dia 1 al vespre, s'enviaran totes aquestes dades a les diferents juntes electorals. Hi haurà un propi procediment que es reglamentarà, tot això se sotmetrà a revisió per comprovar que no hi ha hagut cap mena de cosa rara, com totes les eleccions, a les juntes electorals, a les eleccions municipals, el típic que fan, doncs, escolta'm, aquí hi ha hagut això, no sé què, alerta, mirem aquest vot, que és nul o no és nul? Hi ha la duplicitat, doncs això es mirarà. Aleshores, una vegada en PIC s'hagi comprovat que està tot correcte, si la gent ha de fer recurs o no, s'ha resolt, un cop fet la proclamació oficial de resultats, en les següents 48 hores, el Parlament proclamarà la independència. No? Bueno, primer s'ha de resoldre els recursos, i per això no tenim data. Per això no tenim data. No ve ni bé d'un dia. A mi, si voleu, ho allarguem, és per exemple el memo al pont del 12 d'octubre, i si podem fer 3 o 4 dies de vacances. No? Això... No, perquè això semblaria una provocació. Dit això, es proclamarà això, d'acord? Immediatament, des de la presidència de la Generalitat, es farà arribar això a Madrid per començar a negociar immediatament. Què farà l'estat espanyol? Doncs no ho sabem. Nosaltres tenim previst diferents escenaris, però també tenim claríssim que estem determinats a arribar fins al final.
Sabeu que hi ha hagut tot el debat aquest de que si anem a presó, que si ens prendran el patrimoni. Veu, nosaltres estem determinats a arribar fins al final per mètodes democràtics i pacífics. Ara bé, si s'emporten a casa meva, que s'emporten també l'hipoteca, eh? Si s'emporten el cotxe, que vagin ells a passar l'ITB perquè l'he de passar al novembre. Doncs que ho sumessin. Aleshores, començarien les negociacions. Lògicament, doncs, com ja sabeu, no cal ser un mag, ni un endeví, ni un futuròleg, de que no començarem immediatament, però nosaltres anirem treballant. L'escenari serà que com més fort siguem nosaltres, doncs, més aviat l'Estat es veurà obligat a negociar, com hem comentat abans, per pressions externes i per pressions internes, perquè la situació serà insostenible, no pot durar permanentment això. I si des de Catalunya és irreversible, la cosa tirarà endavant. I tirarà endavant, per exemple, amb el fet aquest de que farem, com sabeu, si heu vist les notícies, tot el tema d'un fòrum social constituent, que recopilarà informació de totes les inquietuds, propostes de la ciutadania. O sigui, sabeu que la Constitució espanyola ens la van fer una sèrie d'homes de mitjana edat, homes cap dona, recordo, homes cap dona, d'una mitjana edat, allí amb un soberano, allí remenant, en una habitació tancats, decidint com havia de ser, o magno, o... A més, soberano, perquè soberano és cosa d'hombres, no? És aquella... aquesta mentalitat que per sort al segle XXI cada cop es va perdent més, no? I al costat l'exèrcit que anava dient, o sigui, això no és allò una llegenda urbana, això està confirmat, eh? De, això ho acceptem, això sí, això no, això modifiqueu-ho, i els articles famosos com la indissolubilitat de l'Estat espanyol o que l'exèrcit és el garant de l'unitat d'Espanya, lògicament, van venir de l'habitació del costat, eh? De l'habitació del costat. Doncs, aquest fòrum farà tota una sèrie de propostes que després, a partir de que s'hagin fet, es convocaran unes eleccions constituents. O sigui, el proper any tornarem a tenir bastantes eleccions. Unes eleccions constituents, per què? Perquè a partir d'aquestes propostes que vinguin del poble, endreçades, contextualitzades, i perquè si hi ha 150 persones que han dit el mateix, resumim-ho en una sola cosa. O 300 que han dit tu mateix però de diferents paraules, no cal tenir després un patracol d'un metre i mig de papers dient moltes vegades coses redundants. Doncs tot això serà vinculant i el Parlament resultant d'aquestes eleccions constituents serà l'encarregat de redactar la Constitució. En definitiva. Després aquesta Constitució se sotmetrà al referèndum, un cop aprovada pel Parlament, i després, lògicament, els que sou més grans us en recordeu, doncs després de l'aprovació de la Constitució, que bé, les primeres eleccions normals, en aquest cas les primeres eleccions democràtiques, monàrquiques, i aquí tindrem les primeres eleccions democràtiques republicanes. No, moltíssima gent ha fet Constitucions. O sigui, aquí tots serem pares i mares de la Constitució. O sigui, algú pot fer-ho com a divertimento i que després pot ser, igual després no és gaire lluny del que diuen, eh? Però per exemple també hi ha una plataforma que s'ha constituït, que coneixo molta gent que hi ha estat, que ho ha fet, però la Constitució que es farà potser no serà gaire diferent perquè algunes coses que són de carrer. O sigui, el tema de drets civils, el tema de que no hi ha discriminació per si ets de gènere, orientació sexual, procedència, creences o no sé què, tot això és de carrer. Però el que serà és la diferència, que allò poden fer un tancat els dissabtes o els diumenges a casa seva, bona fe i bona predisposició i professionalitat, però aquí ho farem entre tots. Entre tots. I aquesta és la gràcia, o sigui, perquè no només tenim el dret a fer un país millor, sinó que tenim el dret a ser un país lliure, sinó que tenim el dret a fer un país millor. I aquesta és l'oportunitat que tenim a través de la Constitució i, lògicament, modificant moltes de les normatives. Com sabeu, doncs aquí la llei d'amnistia que va haver que va indultar potencials no, directament torturadors i assassins del règim franquista, la llei de l'impost al sol, la llei Murrió, bueno, la llei Mordassa que es diu, tot el tema de l'amnistia fiscal que hi va haver a tota la gent que tenia comptes a Suïssa i Andorra, Luxemburg i altres paradisos fiscals. Tenim l'oportunitat de fer moltes les coses millor, ara que tindrem l'oportunitat, i deixar de queixar-nos de si Madrid no sé què, no sé quants. Madrid com a sistema polític, eh? No com a ciutadans ni com a lloc geogràfic. Jo he dit tot això, passo la paraula a Laura i després doncs, vosaltres mateixos amb les preguntes. Moltes gràcies.